33 estellers. Però ara tot molt diferent, cantant a les coses més trivials i que ens fan més feliços, com menjar-se un bon pimentó, llegit per Jaume Martí, de quarta. Res no m'agrada tant com enramar-me d'oli cru el pimentó torrat, tallat en tiges. Cante llavors, distret, raone amb l'oli cru, amb els productes de la terra. M'agrada molt el pimentó torrat, més no massa torrat que el desgracia, sinó amb aquella carn mullar que té en llevar-li la crostra socarrada. L'expose dins el plat en tongades incitants, l'enrame d'oli cru amb un pessic de sal. I suque molt de pa, com fan els pobres, que en l'oli, que té sal i ha pres un sabor del pimentó torrat. Després, en un pessic del dit gros i el dit índex, agafa un tros de pimentó, l'enlaire àvidament, eucarísticament, me'l mira en l'aire, de vegades arriba a l'èxtasi, a l'orgasme, bloque els ulls i me'l fot.